Què tal? Bon dia. Avui podíem posar l'horatge d'ahir perquè ningú es donaria compte. Continuem amb un horatge marcat per l'estabilitat i amb pocs canvis a la vista, però estem a dia 25 d'octubre amb un horatge marcat per l'estabilitat. De fet, en les últimes hores apenas hem tingut vent, una miqueta de vent de ponent en demestral s'ha deixat sentir en punts del nord de la comunitat, en punts de l'interior, però ratxes que no ens han passat els 10-15 km per hora i després a mig matí pràcticament ha quedat encalmat. A les imatges del Meteosat, l'absència de núvols es marca perfectament la presència de l'anticicló, que abraça bona part del centre i sud d'Europa i, per descomptat, tota la península ibèrica i tota la comunitat valenciana. Ahir tinguem alguns nuvolejats a última hora que deixaren una posta de sol ben bonica i este matí hem començat el dia amb apenes alguns nuvolets, hem de filar molt prim per veure algun nuvolet a l'extrem sud de Portugal, a l'Algarve, algun nuvolet s'ha vist també al litoral del País Basc o de Cantàbria i a la resta crida l'atenció la presència de l'anticicló, l'estabilitat absoluta, que és la que mana, la que predomina en la situació meteorològica. Les temperatures mínimes d'esta nit apenes han patit variació, potser han baixat una miqueta en les zones de més al nord de València, destacant aquests 4 graus de mínima d'Ademuz. La resta de zones de l'interior, de Castelló, de València, d'Alacant, temperatures mínimes entre 6 i 9 graus i també destacar aquests 14 graus de mínima que han tingut a l'Observatori de Morella, pràcticament temperatures idèntiques, trobem al litoral de Castelló, on els valors se situen entre 14 i 16 graus, al litoral i prelitoral de València i d'Alacant, també temperatures entre 14 i 16 o 10 graus. Així a les afores han pujat un poc les temperatures mínimes, esta passada nit la més baixa han sigut aquests 13 graus de Barx, els 14 de Benifairó, de Ròtova, els 15 de Vilallonga, i en la costa també hem tingut temperatures 1 o 2 graus més altes que les d'ahir, al voltant d'aquests 16 o 10 graus. Avui pujaran també les temperatures màximes, en algun observatori podrien fins i tot arribar a tocar els 28 graus, junt a la costa temperatures entre els 25 i els 26 graus. De l'horatge de demà, dels pròxims dies, del cap de setmana, es parlem en un minutet. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i als que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Un dia més hem de parlar de l'estabilitat, de les altes pressions que encara s'acompanyaran pràcticament tot el que queda de setmana i si no canvien els mapes també bona part de la pròxima setmana. De moment l'anticicló el veiem situat perfectament a tot el Mediterrani, al centre d'Europa, abraçant tota la península. Apenes una miqueta de vents de llevant amb ratxes moderades podien afectar la zona de l'estret, però sí, apenes tenim isobares, pot dir que la situació és molt tranquil·la, molt encalmada. Continuem parlant de temperatures molt elevades per a aquesta època de l'any. Una llengua d'aire càlid avança pràcticament des de les Canàries, des del nord d'Àfrica, ve fins i tot a situar-se al centre de França, al nord d'Itàlia, baixa per les Balears i torna a Àfrica. Així estem al centre, per tant les temperatures o no patiran canvis o fins i tot podrien pujar lleugerament tant demà com després demà. Anem a comentar-ho en la previsió. De moment, estabilitat absoluta, apenas presència de núvols en començar el dia a les zones més costaneres del nord de la península, del sud, on ho farà el vent de llevant amb ratxes moderades, o del litoral mediterrani. A la zona centre, algunes boirines i les temperatures que continuen pujant, al voltant de 25-28 graus al nord, de 25 a 30 graus al centre, al sud i al sud-oest, i al litoral mediterrani temperatures entre els 25 i els 28 graus. Per tant, un ambient primaveral que ens acompanyarà també demà i els pròxims dies. Així a la comunitat valenciana, vents fluixos, encalmats, en deixaloc, una miqueta més forteig a partir de migdia, la mar molt tranquil·la,
Temperatures mínimes sense canvis, pinzellades des de núvols alts a les comarques centrals en començar el dia, algunes boirines en les zones més fondes de vesprada, més sol i temperatures sense canvis o un poc més altes. De nou, els valors més alts es trobarem a les comarques més centrals, podran arribar als 27-28 graus en les comarques com ara la Ribera, la Costera, la Canal de Navarrés, l'Alcoià, el Comtat. Temperatures que en punts del nord i de l'interior fins i tot s'acostaran als 25 graus i a la costa també temperatures entre els 25 i els 26 graus. En principi, ací a la Safor està previst que també tinguem temperatures sense canvis o un poc més altes, potser les mínimes pugen lleugerament, un grauet, les màximes mantindran també marcant valor de vora 26 graus a la costa i entre els 25 i els 28 en punts de l'interior. Potser de cara a divendres notem una lleugera baixada de temperatures al nord de la comunitat, on entrarà el vent de mestral, deixarà l'ambient un poc més fresquet, no massa, 1-2 graus, però atenció perquè aquest vent de mestral podria transformar-se en vents de ponent, al centre i al sud de la comunitat, que sempre arriben més recalfats i encara podien pujar les temperatures. I el cap de setmana també al nord notarà aquesta baixada de temperatures, fruit d'aquest vent de mestral, al centre cap al sud temperatures sense canvis i diumenge, tot i que podien tindre temperatures lleugerament més baixes, continuem parlant de sol, d'estabilitat i de temperatures molt suaus al centre del dia.